petit ajut i vam començar a mostrejar estanys per tot el Pirineu català i òbviament, vam passar pel parc. Però era una època, diguéssim, més a silvestrada, sense permisos i sense res. Quan ja marxàvem, el Juanito, que poso el guarda, doncs ens va baixar corrents perseguint-nos, a veure què fèiem amb una barca dintre els estanys. I li vam explicar el què, no? I ens va dir, per això s'ha de treure permís. I molt bé. Però bé, és una anècdota, no? I quan van començar a fer els plans d'ús i gestió, doncs ens van cridar, no? Dintre de l'equip que es va formar, ens van incloure, perquè llavors i continuem ara, diguéssim, el nostre grup és el que coneix millor els estanys i les aigües dels Pirineus. Potser un 60% de la nostra activitat és el parc. El Parc Nacional el que permet és continuïtat en els estudis, unes àrees que són arquetipus per la resta de la zona més important d'estanys del Pirineu i la possibilitat de lligar la nostra recerca també a una divulgació a un gran públic. Diguéssim, l'estany és com un punt calent d'informació en el paisatge, no? El ser un forat que acumula informació que rep de tota la conca. Llavors, per entendre el que passa a l'estany, s'ha d'entendre el que passa en la conca. I a mesura que hem anat avançant amb els temes, doncs, hi ha hagut una necessitat més gran d'estudiar tot el sistema hídric i la connexió amb el sòl. I això el parc ens ho facilita molt, no? Perquè com a lloc, com a continuïtat també, que no t'hi faran qualsevol cosa amb l'aspecte aquest que no ens interfereixin de maneres indegudes, no?